Juanjo García, 49 anys, entrenador del Terrassa actualment, abans Badalona i Júpiter, exjugador de la Unió Esportiva Sant Andreu, de l'Alsamora i del Turó de la Peira. Juanjo García, bona tarda. Bona tarda. Som a la Verneda, un barri i un camp que coneixes molt, que és el del Júpiter. Tornes ara aquí com a assessor esportiu, però també ets entrenador del Terrassa. Com es compagina tot això amb aquest final de temporada, Juanjo? Doncs bé, jo crec que al final et quedes sense vida privada, no tens, t'aixeques amb una pilota i te'n vas al llit amb una pilota, però bé, crec que sóc un privilegiat, sempre ho dic, no? Poder gaudir i poder treballar del que més t'agrada amb el món, que és el futbol, doncs sóc un privilegiat. Està clar que no em queixaré jo i ja et dic, amb un final de temporada molt intrèpid, amb moltíssimes coses, amb moltes sensacions, però bé, la veritat és que content perquè al final la meva vida és el futbol i ja et dic, poder-ho fer i poder guanyar-te la vida amb això per mi és tot. Aquí vas estar 8 temporades, si no dic malament, vas pujar l'equip fins a tercera divisió. Ara quin és el paper de Juanjo García en el Júpiter, el nou paper que tindrà? Bé, jo sempre dic que els dos meus fills van néixer aquí, al final la Emma va néixer allà i el Martí va néixer aquí, i jo quan vaig sortir a Badalona vaig dir que no volia tornar a tindre res de contacte amb el futbol base ni amb qualsevol cosa que sigui un projecte amb aquest perfil, però és veritat que quan et truca o et crida el president del Júpiter, que és la meva casa, que a més també fa un temps té la grandíssima sort de comptar amb una companya meva que va treballar al Júpiter, que és la Ingrid, i que per mi és un excel·lent professional, doncs quan em truquen i em ofereixen la possibilitat de tornar, tot i que sigui a nivell esportiu, o sigui a nivell del que sigui, doncs és el que dius, és la meva casa. És que jo, quan veig aquestes grades, quan veig aquella graderia que jo allà penjava petos i rentava mitjons, per mi és tornar a casa i molt content perquè al final és el que diem sempre, els entrenadors de tercera no podem viure del futbol perquè no són sous molt grans i bé, si puc estar aquí i donar un cop de mà, millor que millor. Anem ara fins a Terrassa perquè estem en un moment, vaja, calentíssim, no? Podríem dir. L'objectiu era l'ascens, Juanjo. L'ascens a prop o creus que encara està molt lluny? La veritat és que n'hi ha dies que ho sento molt a prop, però n'hi ha dies que clar, que al final, quan van començar aquest projecte amb el club, la posició era la que era i tothom parlava de que si no es feia ascens seria un fracàs per la condició d'haver canviat d'entrenador. Van fer una temporada, jo crec que amb la segona volta bona, però crec que vam arribar al playoff, tot i que vam vindre d'una derrota molt dura al camp del Manresa, i jo crec que va haver una setmana, aquella Setmana Santa, que va ser molt bona. Jo crec que va haver una influència molt bona també del psicòleg, del meu psicòleg, i van fer un canvi de xip. Els van dir als jugadors que era seu, que era el seu playoff, i que tot el que els havia passat quedava fora de context i havien de fer un molt bon playoff. I la veritat és que em donen la raó, perquè han fet, sortíem amb un avantatge de 5 punts, a dia d'avui som a l'equip que pujaria, estem molt il·lusionats. La veritat és que la ciutat està molt il·lusionada, la gent molt il·lusionada, els jugadors molt, i el cos tècnic igual. I jo com a entrenador, que al final sóc el cap visible de tot això, doncs crec que és l'únic ascens que em falta, crec que categoria professional, i bé, ja et dic, amb moltíssimes ganes que arribi el partit del diumenge, que arribi el partit següent, doncs ja et dic, molt content. Tu com a entrenador tens algun referent que recordis, no sé si en la teva època de futbol base o fins i tot algun més mediàtic? Tinc molts, al final són molts entrenadors. Jo quan estic en una banqueta intento sempre mirar, escoltar, veure l'entrenador rival, a vegades aquestes coses, quan vaig a veure partits, perquè també he estat una mica aturat, també ho faig, però jo, de la meva època de Júpiter, que va ser quan vaig començar, una mica amb el futbol amateur, més potent, jo tinc el Nacho González, l'entrenador del Sant Andreu, que va jugar a segona, i va ser, en aquella època estava jo a l'atur també, i el seguia tots els entrenaments. Vivia al costat, a Sant Andreu, veia tots els matins els seus entrenaments, després venia aquí, estàvem a primera regional, i que intentàvem fer les mateixes coses, però els jugadors no eren els mateixos. Crec que va ser una mica el meu referent en aquella època, i després he intentat aprendre de tots. Crec que l'Andrés González, Toni Carrillo, Agustín, són molts entrenadors que em donen moltes coses, Nacho, al final, crec que tothom té coses bones i intento empapar-me d'aquesta filosofia i després donar-li el meu toc, el meu futbol, el meu estil de joc, que al final crec que és una mica diferent,
Juanjo, doncs molta sort per aquest final de temporada, que si ets feliç a la porteria et tenim molt apreci i per tant nosaltres també. Pues igualment a vosaltres.